Hola, què tal? Benvinguts al 28è programa de La Frontal. Ara que ha passat la dia de Sant Jordi, us recomanem, si no ho heu fet, que compreu i us llegiu un bon llibre de futbol i així combineu l'esport amb la cultura. Com fem nosaltres, que aquí el que fem és combinar el futbol, que és un art, amb el divertiment i amb les històries, amb les emocions i els protagonistes. Això és La Frontal. Comencem! Avui som a Sant Sadurní d'Anoia, a la comarca de l'Alt Penedès, amb gairebé 13.000 habitants, la capital del cava. El van començar a elaborar l'any 1872 i ràpidament va arribar la filoxera, però van saber encarar-la, fer-li front i tirar endavant, fins al punt que actualment hi ha més de 80 elaboradors d'escumosos. Aquí també és terra de modernisme i de xocolata. I visitem el Futbol Sala Sant Sadurní, fundat l'any 2000, tot i que al principi es va dir Associació Esportiva Melimenta, i després de 3 ascensos consecutius va passar a tenir la denominació actual. I va seguir pujant, ascendint, fins a arribar a la tercera divisió nacional. Compta amb 14 equips i 180 llicències. Coneixerem més d'aquest club i veurem amb imatges el més destacat del futbol català del cap de setmana. I comencem, com sempre, amb el més destacat de la segona divisió B que ens porta, com cada setmana, en Sergi Mas. Victòria importantíssima de l'equip de Toni Seligrat a la ciutat esportiva del Vila-real, que comença amb aquest gol de Fullana, de Francesc Fullana, al minut 21 de la primera meitat. Fixeu-vos el control, molt tècnic, i com bat el porter Philip Jorgensen. És el segon gol de Fullana aquesta campanya, que s'avança molt bé al defensa amb aquesta autopassada. Minut 73, amplia la diferència al Nàstic. Això és un teva-meva en tota regla. Roger Bruguer, Pedro Martín, Roger Bruguer, Pedro Martín, teva-meva, meva-teva, i Pedro Martín, tracatrà, 0-2. Doctor Pedro Martín vagi directament a urgències perquè el Nàstic necessitava un gol per assegurar el partit i aquí estava el gol. És el 5è gol de Pedro Martín aquesta temporada. Nervis, ja veieu que iguala menys 200 per aixecar el cap i ficar-la dins la porteria del conjunt local. Sort del gol del malagueny perquè l'equip de Miguel Álvarez, aquí teniu, va marcar Alejandro Millán al minut 94 de partit. Compte amb aquest futbolista, Alejandro Millán. Amb aquests són 9 gols els que ha fet aquesta temporada. A Can Mises, la Eivissa, que va disparadíssim per lligar el seu futur al futbol professional. Al minut 8 de la primera meitat, l'equip de Juan Carlos Carcedo, mitjançant l'asturià Davo, marca el primer gol del partit. L'empat de l'equip d'Eder Sarabia arriba a la segona meitat, al primer minut de la segona meitat, amb aquest xutàs de Rubén Bruguer. L'assistència va ser magnífica de Martí Riverola i la definició de Bruguer, fantàstica. M'agrada tant la jugada que la torna a posar. Mireu com toca Riverola, clac! Amb la cama dreta cap endarrere, i com Bruguer bat el porter local. I el 2-1 definitiu, de nou Davo, qui marca aquest gol. En realitat es diu Antonio David Álvarez Rey, i aquest va ser el seu 7è gol aquesta temporada. La pilota que queda morta a la frontal de la petita i bat al porter Nico Ratti. L'Andorra, que la setmana vinent rebrà a Prada de Moles al Vila-real B. Victòria del Barça B, amb samarreta rosa i pantaló verd, al camp de l'Alcoià. Aquí teniu el primer gol, com no, de Conrad. Gran canyardo, el de Conrad de la Fuente, que un cop acabat el partit manifestava que cada dia es troba millor. Bon senyal quan un futbolista diu això. El conjunt de García Pimienta està al segon lloc del grup per pujar a segona A i és l'equip del grup que més gols ha fet, un total de 36 gols, amb el Nàstic que ha fet 37. Empat a l'equip de Vicente Parras, a manca de 13 minuts pel final, llançament de banda, com heu vist, amb força potència, i atenció al jugador que fot un canyardo impressionant al porter del Barça B, Karevich. És Diakité, aquí el teniu. Quina barraca, quin pepinarro de Diakité, el jugador de Costa de Marfil, de 28 anys. I ara sí, el gol de Barça B, el gol que verifica el doblet del nord-americà Conrad i que dona els 3 punts als blau i granes. Marcadors del grup 3C. Vila-real B 1, Nàstic 2, Eivissa 2, Andorra 1 i Alcoià 1, Barça B 2. La classificació d'aquesta fase d'ascens, la Eivissa amb 2,23, Barça B 1,79 i Nàstic 1,67. Amb la possible fase d'ascens a segona A, que és el millor quart de tots, l'Andorra té 1,58 i per pujar a Primera Federació
l'Alcoià amb 1,50 i el Villarreal B amb 1,32. Marxem ara a la Nucía per veure l'únic gol de l'equip local aconseguit per Adolfo Enríquez, més conegut per Fofo. Minut 4 de la segona meitat, aquí teniu el xut, un xut que és absolutament incontestable. 6è gol de Fofo i dels 6 que ha fet, 5 els ha fet de penal. L'equip de Molo, Lleida Esportiu, rebrà el proper cap de setmana al Camp d'Esports a l'Hèrcules d'Alacant. I en tot cas cal subratllar la competitivitat de l'equip de César Ferrando, la Nucía. Aquí estem, al partit que va disputar el Badalona, que va començar marcant el partit gràcies a aquest gol de Robert Simón. La passada de Diana, el defensa, el porter Picón, no és bona i Robert Simón l'aprofita. Aquest és el gol de l'empat de l'Atlético Levante. L'he vist 30 vegades i encara no sé per on entra la pilota, però entra, sí que entra, al minut 15 de la segona meitat. Dos marcadors en aquest grup 3D, la Nucía 1, Lleida Esportiu 0 i Atlético Levante 1, Badalona 1. La classificació de cara a l'ascens a Primera Federació, el Cornellà té 1,43, els mateixos punts que l'Alacant. La resta d'equips queden així: Badalona 1,39, Llagostera 1,38 i Lleida Esportiu 1,35. Anem al grup del Campi qui pugui. Victòria de l'equip que entrena David Albelda amb aquest primer gol. Retalla Recasens i bola col·locada a la dreta del porter Ortuño. Gol d'Ayo, que faria un doblet, de seguida el veurem. Aquí està, segon gol de l'Atzeneta, jugada personal d'Ayo que s'intenta desfer del rival i aconsegueix de Nil Jiménez i amb una mica de sort, ben bé no sé com, empenya la pilota al fons de la porteria d'Ortuño. 2-0, minut 63 de partit, derrota pels nois de Luis Blanco. Comencen molt bé les coses pels solutins amb aquest penal de Marc de Val que rep Delgado i el gol de Jordi Xumetra, minut 34 de la primera meitat. Bon inici per l'equip de Gabri, l'Olot que controla bé el partit, però a manca de 13 minuts per acabar, a manca de 13 minuts pel 90, Pau Pomar es disfressa de davanter i bat Ballester, 1-1 al minut 77. Aquí teniu d'esquena la porteria, 32 minuts de la segona meitat, gol de Pau Pomar, és el tercer que fa aquesta temporada i el pitjor final possible. Ara veurem el 2-1, minut 82, penal contra l'Olot. Penal que, segons l'àrbitre, comet Bibi sobre Gilbert i que transforma Aarón. Molt ben col·locat Ballester, però no pot aturar el penal. L'Olot que viatjarà al País Valencià la setmana vinent per jugar contra l'Atzeneta. Els marcadors en aquest grup de la supervivència són aquests: Atzeneta 2, Espanyol B 0, Penya Deportiva 2, Olot 1, València Mestalla 1, l'Hospitalet 1 i Oriola 0, Prat 0. Classificació: Penya Deportiva i Atzeneta per pujar a segona federació. El Prat és tercer amb 1,17 i baixarien a tercera divisió l'Espanyol B amb 1,13, l'Hospitalet amb 1,08 i l'Olot amb 1,00. Avui som en una rellotgeria. Aquí no hi juga el futbol sala Sant Sadurní, però aquí hi ha el seu president. President. Hola, bona tarda. Què tal? Molt bones. Com estem? Bé, Bé, home. Sí, això està bé, això està bé. Escolti'm, president del Club de Futbol Sala Sant Sadurní, Sí. que això va començar amb el Melimenta. Expliqui'm això de com és que comença amb Melimenta i 21 anys després trobem aquest club amb forces equips. Sí, bé, el Melimenta era una associació esportiva que l'any 2000 va muntar el futbol sala aquí a Sant Sadurní, els van federar i al cap de 7 o 8 anys es va transformar en futbol sala Sant Sadurní. Va canviar la denominació i va ser futbol sala Sant Sadurní. I vostè és president des de 2013 Sí. i no ha parat de créixer aquest club. Bé, el 2013 vam agafar en situació molt precària el club perquè el sènior que hi havia, la gent era gran i volíem plegar i la Junta estava molt cansada perquè, com sabeu, el tema de les juntes i d'estar sobre el futbol o en clubs així ens costa molt. I bé, van dir que plegaven i llavors ho vam agafar nosaltres. Nosaltres érem els pares dels jugadors més joves del sènior i vam muntar una junta de 4 o 5 persones i des de llavors estem.
treballant. Vostè ho diu molt bé, era un dels pares d'aquests jugadors. Sí. Clar, aquest canvi generacional també era una de les... de que després aquests nois s'han fet grans, hi ha hagut de fer aquest canvi generacional, que també és la gran aposta per la base també del club. Sí, bé, el club era un sol equip, hi havia un sènior A i un sènior B, i llavors quan nosaltres vam agafar vam mantindre el sènior A, el sènior B pel tema econòmic no vam poder aguantar-lo, i llavors al cap de 2 anys vam tornar a muntar un sènior B amb gent més o menys, no diré veterana, però gent més gran que l'equip que teníem. Però perquè hi hagués una base, una solera per poder pujar canalla de sota, perquè Sant Sadurní tenia una base bastant sòlida amb l'agrupació l'Esquitx, que tenia bàsquet i futbol sala, i això ens nodria de jugadors joves, o el que nosaltres esperàvem és que pugessin la canalla per poder mantindre un club amb força jugadors. I l'any passat, l'associació esportiva l'Esquitx va dir que desfeia l'agrupació i que volien fer dues branques, el bàsquet i el futbol sala. Nosaltres, mitjançant la gent que hi havia treballant amb l'Esquitx, els coordinadors i diversos entrenadors, vam assolir tota la base. Però jo tinc 2 dubtes, perquè Sant Sadurní és terra, d'hoquei patins. Sempre. I no sé això com es porta, perquè jo crec que, mica en mica, evidentment la seva dimensió és molt gran, però el futbol sala va agafant li va retallant... Home, mira, aquest any, degut a tot això de la base, som un equip sènior i, a més, hi ha 10 equips de base, 2 juvenils, 2 cadets, 2 infantils, un alaví, un equip de fèmines, un benjamí i 2 equips més que no estan federats. L'escoleta, diguéssim. Exacte. Doncs són a la vora de 125, entre 125 i 150 nanos. Clar, vull dir que res a dir. Per tant, per un cantó hi havia aquest territori d'hoquei patins i per nosaltres, clar, això és territori de Cava, Sant Sadurní d'Anoia, de Cava. No sé, clar, no hi ha Freixenet. No sé si el Cava ajuda o hi ha alguna manera, algun vincle que es pugui aprofitar també el futbol sala per treure-li rèdit d'aquest protagonisme que té el Cava a la zona. La veritat és que el tema de patrocini i mecenatge costa molt. I més aquest any amb la pandèmia, que ja teníem muntat diversos patrocinis amb diverses empreses, hi ha alguna empresa de Cava i altres, però clar, aquest any tota la gent s'ha tirat enrere. Clar. Almenys que serveixi per blindar quan hi hagi els èxits. Això segur. Sempre. Per blindar a totes hores, Cava i Corpinat a totes hores. Però, escolti'm, i ara aquí penso, clar, això qui no juga, dèiem aquí, això no roda la pilota, això és una rellotgeria. Com és que està en una rellotgeria? Bé, perquè jo, de família, els meus pares tenien una rellotgeria fa de l'any 39 o l'any 40. Jo vaig néixer dins d'aquesta família, després hi he seguit el negoci, vaig estudiar òptica i aquí aquí tens el negoci muntat. Clar, però això de compaginar un president, això em recorda, saps el Josep Lluís Núñez, president del Barça, que, ostres, tancava molts negocis sí, evidentment, i molts fitxatges ho feia allà a les oficines de Núñez i Navarro. Aquí també van dir que també tanquen alguns fitxatges i algunes reunions de club. Aquí fem totes les reunions, quasi bé totes, les fotos dels nous fitxatges que fem també estan aquí, però bueno, perquè jo tinc un horari que és molt complicat. S'ha de treballar. Som amateurs, tota la gent que treballem tenim la nostra feina, tots els entrenadors són nanos de la cantera i de Sant Sadurní, les juntes tots tenen la seva feina i hem de fer-ho sempre a 2 hores. No cobrem. Al contrari, ens costa diners, però almenys es fa amb alegria i amb la feina ben feta. Sí, bueno, intentem. Perfecte, doncs moltes gràcies. Anirem coneixent més coses d'aquest club, però nosaltres el que fem ara és veure com ha anat la jornada amb el resum de la 3a divisió. Aquest partit disputat al Municipal de Vilafranca queda resumit aquesta jugada que veureu. Centrada d'Oribe, es desfà d'un defensa, la col·loca bé, l'atura amb el pit Toni Conill, la controla i afusella amb la dreta davant del porter Álvaro, que no pot fer absolutament res davant d'aquesta bala de metralla. Celebració de Toni Conill. Al camp, com veureu, entra mitja banqueta, per no dir tota, del conjunt d'Ivan Moreno. 3 punts sobre un rival com el Granollers, que acostuma a ser molt intens, molt incòmode per un rival, i clar, aquesta alegria s'explica perquè el gol l'aconsegueix Toni Conill al minut 43 de la segona meitat, i d'una festa, la de Vilafranca, a la festa del barri de Gràcia. Un partit d'aquells que d'aquí uns anys es recordaran amb la pregunta on estaves el dia de l'ascens davant del Cerdanyola. Bé, doncs,
Els visitants s'intenten aigualir i ho aconsegueixen l'inici de la festa amb aquest gol de Pablo al minut 3 de la primera meitat. Marca el Cerdanyola. L'equip de David Vilajoana triga només 8 minuts en empatar, però fixeu-vos en aquesta jugada absolutament acrobàtica que signa l'empat de l'Europa, minut 11, com Albert Martí col·loca aquesta pilota de forma espectacular al fons de la porteria del Cerdanyola. 1-1, minut 11 de la primera meitat. Continua la festa i el joc i ve el segon gol de l'Europa, la centrada d'Albert Martí al punt de penal i Carlos Cano, que s'estrena amb la samarreta escapulada. I de quina forma, un gran cop de cap, convertint aquesta acció en una rematada absolutament imparable de Carlos Cano, de la qual el porter Manu Martín del Cerdanyola no pot evitar el segon dels europeistes. Imatges del tercer gol de l'Europa, encara estem a la primera meitat en aquest partit que es va disputar diumenge a la tarda. Albert Martí, que cedeix la pilota cap a Pau López i engalta de primeres un cacau espectacular que frega el travesser de la porteria de Manu Martín. Molt bé les coses per l'Europa. Minut 38 de la primera meitat. Europa 3, Cerdanyola 1. Marcador amb el qual marxaríem al descans i només començar la represa. Minut 2, Pitu Plazuelo s'encarrega de fer això. Xutàs impressionant, xutàs espectacular amb la cama esquerra. Veieu com té ganes, té molta fam el Cerdanyola per recuperar el partit. I Pitu Plazuelo estableix el 3-2. Encara per l'Europa. 3-2, tota la segona meitat amb aquest gol de diferència. El regal que ens van fer com a partit David Vilajoana i Toni Carrillo va ser espectacular. Va ser, sincerament, això, un regal. Tot el Cerdanyola volcat a l'àrea de Sergio i en aquesta contra ja en temps afegit. Pilota llarga de Ricky Vidal que entra a l'àrea i la passada de la mort l'aprofita Eric per fer el 4-2. Els jugadors, tècnics i afició celebra per aquest ascens a segona federació de l'equip gracienc. Felicitats al Club Esportiu Europa. Els marcadors del grup 5C de la tercera divisió: Vilafranca 1, Granollers 0, ajornat al Terrassa Girona B, i Club Esportiu Europa 4, Cerdanyola 2. Així les coses, el Club Esportiu Europa és matemàticament equip de la segona federació, un ascens impecable. En segon lloc també pujaria el Vilafranca. Estarien classificats per les eliminatòries d'ascens Terrassa, Cerdanyola, Girona B i Granollers. Victòria del conjunt de Cristian Garcia a un camp sempre complicat i incòmode com el de Can Anglada. L'únic gol del partit l'heu vist, centrada de Kylian Durant i Yaya Sidibé amb el cop de cap envia la pilota al fons de la porteria. 0-1, minut 8 de la primera meitat i el Sant Andreu que amb aquest cop de cap s'enduria els 3 punts davant de l'equip d'Oliver Vallabriga i que encapçala la classificació amb 38 punts en solitari, portant 5 de diferència al Sant Cristóbal i al Vilassar, que en duen 33. Un Sant Andreu que la propera setmana rebrà el Narcís Sala al Castelldefels, mentre que els terrassencs del Sant Cristóbal tindran una sortida complicada perquè hauran de viatjar al camp de la Fundació Esportiva Grama. I viatgem als Canyars per veure l'empat entre l'equip de Miqui Carrillo i el d'Alberto Ibar Peque. Aquest és el gol dels locals, la pilota acaba entrant. Ningú no protesta, la centrada és de Pedro Bilbao i la rematada impecable és de Sergi Moreno, que a la seva segona etapa al Castelldefels envia la pilota al fons de la porteria, tot i que Roman intenta treure la pilota. El gol és clar, segons indica l'àrbitre. Tot això passa al minut 2 de la segona meitat i 5 minuts després Frank Fuentes empata de penal enganyant el porter Valle i deixa el marcador com a definitiu. La propera setmana el Vilassar que rebrà el Manresa a casa seva, mentre que el Castelldefels viatjarà al Narcís Sala. Marcadors del grup 5C, és a dir, de cara a l'ascens a segona federació. Castelldefels 1, Vilassar 1, Manresa 1, Fundació Esportiva Grama 1 i Sant Cristóbal 0, Sant Andreu 1. Així les coses, qui millor ho té són el Sant Andreu i el Sant Cristóbal, mentre que quedarien a la tercera divisió Vilassar, Manresa, Fundació Esportiva Grama i Castelldefels. Pas de gegant del conjunt d'Andrés González al guanyar amb solvència a la Unió Esportiva Sants. Aquest és el primer gol del partit, minut 40 de la primera meitat, assistència de Penya i David Toro envia la pilota al fons de la porteria. Durant tota la segona meitat, molta incertesa i molta emoció al marcador i al temps afegit, Guillem Naranjo en una ràpida contra sorprèn el porter Oriol i fa el segon i definitiu gol pels locals. 2-0, bon partit, molt bon partit del Sant Feliuenc. Estem a Nou Barris, on s'avança la muntanyesa amb aquest golaç de Sergio García amb la dreta. Era el minut 45 de la primera meitat i compta amb el que passa al minut 92. Juan Lu Estevez
llança una vaselina que no pot aturar José Segovia i l'Horta que es queda amb l'empat a 1 final. Sensació de mala sort, de molta mala sort per part de la muntanyesa, que no acaba d'aixecar el cap i veu com els darrers segons de partit se li esfumen els 3 punts. Al Municipal de Valls s'avança l'equip d'Albert Carbó a la primera meitat, assistència de Simón Colina i com la creu, quin xutàs més guapo de Richie. Corria al minut 25 de la primera meitat i els gironins que tradueixen en un gol aquest domini que van començar a tenir al principi del partit. I l'empat del Valls al minut 89 de partit amb aquesta jugada personal de Xiri i que defineix Cesc Martínez. Empat molt treballat per part de l'equip de Joan Anton Pallarès, que la setmana vinent jugarà a Banyoles, mentre que el Peralada rebrà el Sant Feliuenc. Aquí teniu els marcadors del grup 5E de la tercera divisió. Sant Feliuenc 2, Sant 0, Muntanyesa 1, Horta 1, Poble de Mafumet 2, Figueres 1, Valls 1, Peralada 1. El partit Igualada-Banyoles s'ha ajornat. Romandrien a la tercera federació Poble de Mafumet, Peralada, Sant Feliuenc i Figueres, i baixarien a primera divisió catalana Sants, Horta, Valls, Banyoles, Igualada i Muntanyesa. Hola, què tal? Com estem? Jordi, Pol, què tal? Capità i entrenador d'aquest equip. Bé, com va això? Has tornat, no?, en aquest moment delicat del club, les coses com siguin, de l'equip, vaja. Bueno, de l'equip, però sí cert que les ganes hi són. Jo crec que hi ha opcions clares de salvar-se, però bueno, sí cert que tots els rivals tenim un nivell molt similar i es tocarà remar molt. Bueno, coneixes bé el club, això sí, els 2 ascensos a tercera divisió, present com a jugador i com a entrenador. Per tant... Sí. Amb el segon ja va ser amb ell, que veníem d'una etapa que havíem baixat a categoria i realment va ser una època molt maca, amb un equip molt jove, amb moltes ganes, i ara al cap de 4 anys ja ell és el capità, el veterano, i una mica ja hi ha un canvi de generació, no? M'agrada perquè et va passant la pilota tu, Pol, i volem dir, escolta, això suposo que també optimista, no? Que evidentment s'ha de remar, però bueno, per aquí estem, no?, per remar. I tant, i tant. El Sant Sadurní diu una cosa, és que mai es rendeix i batallarem sempre amb el que tinguem. Amb gent més jove, amb gent més veterana, però batallarem sempre fins al final. Deia que tu ja hi eres en aquesta anterior etapa de l'ascens, perquè clar, tu portes molts anys aquí, a l'Esquitx, no?, que és això que ens han explicat abans el president, que van que agafàvem la gent de l'Esquitx i que s'ha acabat absorbint el club, doncs tu vens d'aquesta fase. Jo vinc d'aquesta fase i en la primera època amb ell va ser l'entrenador que a mi de fet em va donar confiança, perquè jo en aquells moments estava al banquillo, no jugava massa, i a partir d'aquí va començar com disparar-se la meva trajectòria, com si diguéssim. No, clar, però també serveix, suposo, de reflex que molts joves veuen això, no? Que, ostres, que pots començar de la base i pots anar ascendint amb un efecte ascensor fins a arribar al primer equip. I a més, en el meu cas particular, jo tampoc soc un jugador que tingui ni molta capacitat individual, ni molt de gol, ni que sigui un jugador brillant. Jo simplement soc un jugador treballador, que em sacrifico, i penso que per aquest motiu puc ser un bon referent pels joves de la casa. Està bé aquesta humilitat, entrenador, però jo crec que la teva cara és de dir, sí, el que tu vulguis, però segur que siguis capità per alguna cosa, no? Això mateix, una mica ens marca... Si al final, ho comentàvem, l'equip és molt jove i ell compensa una mica aquesta veterania, el saber estar, llegir molt bé els partits, agressivitat també a pista, portada ben portada, però si és la doloresa que a vegades falta amb la joventut, sobretot en aquests moments pot ser més complicats de pressió una mica, perquè ara al final ens queden 5 partits, 5 finals, doncs va haver de tenir gent amb experiència que porten molts anys jugant a Nacional. Ell i jo algun company més, realment. En aquest club també hi ha de coordinar el teu germà. No sé si això és una pressió afegida, no? Hi ha bona relació? No, hi ha bona relació. El club sempre ha sigut una família. En aquest any s'ha ampliat molt, també, amb tota la base, però realment ha sigut sempre una família des de la Junta, passant pels jugadors. Al final són companys i jo sempre m'hi he trobat molt bé, veritat, molt còmode. I quin és l'objectiu? Evidentment, a l'immediat és aquesta permanència, és molt important, però no sé si el club, aquest sènior, es pot consolidar més i pot anar pujant de categoria? Jo crec que el club, amb aquest canvi de tendència que ha agafat ara una mica de poder dominar més la base, ampliar la base molt més,
jo crec que amb els pròxims anys, per què no, doncs fer un pas endavant. Si partint de la base nacional, intentar fer un pas més endavant. I jo crec que es pot assolir els pròxims anys. Aquesta és terra... Desitjo. Exacte, no? I tant. Suposo que això ho comparteix. Ara dic que aquesta és terra de cava, això ho sabem, i m'han dit que, no sé si... Bueno, ja han parat el crono, anava a dir, perquè si hi ha un crit de guerra aquí, d'abans de sortir, que evidentment fa honor a la terra que... Jo no sé si podem reproduir-lo un moment i calgarem les càmeres, us sembla? Sí. Ei, nois, ei! Venim aquí un moment. Ensenyem-los el nostre crit, va. Vinga. Amb ganes, eh? Vamos! 1, 2, 3, Cava, terra de Cava, Sant Sadurní. Gràcies, Pol, gràcies, entrenador, molta sort per aquest final de temporada, i nosaltres el que fem ara és veure com ha anat la primera catalana en el seu grup primer. La Unió Esportiva Tona venia de perdre 2 partits seguits i guanya el Palamós i es queda a 1 punt del líder. Victòria que té doble mèrit perquè remunta 2 gols del Palamós. Aquest és el primer aconseguit per Pere Espunya. El segon de l'equip d'Eduardo Vilchez el marca Guillem Cornellà d'aquesta falta magistral. 0-2, minut 28. I a partir d'aquí comença la remuntada tonenca. Els 3 gols del Tona a la represa. Aquest és el primer. El refús de Mamadou l'aprofita Pol Vallès. Al minut 22, gol de cap de l'uruguaià Sebas Jiménez. Empat a 2. I fregant al minut 90 de partit, Àlex Gaitán dona amb aquest xut el 3-2 final pels locals que el deixen a 1 punt del líder, l'Escala. Precisament un líder que va poder arrencar 1 punt al camp de l'avantpenúltim. Aquest és el gol de Sergi Puig, que avançava als locals al minut 6 de la primera meitat. Tot seguit l'empat del líder al minut 6 també, però de la segona meitat avança Lluís Valdé i amb l'esquerra llança un xut molt col·locat al primer pal que no pot aturar el porter Arnau Sòria. La setmana vinent el líder va al camp del Lloret, mentre que el Vic Riu primer visita el filial del Llagostera. Un Llagostera B que no va tenir problemes per desfer-se del cué de la Jonquera i va començar a fer-ho força aviat. Al minut 3 qui marca és Moussa Sangare. La Jonquera que no va poder o no va saber aprofitar aquest penal que va ser refusat per al porter Adrià Muñoz i el filial que va poder marcar un segon gol mitjançant Pol Llobera. Minut 34 de la primera meitat. El tercer gol és una jugada personal que fa Rafa Monti al minut 10 de la segona meitat. Mireu quina vaselina més maca, quina autopassada i com bat el porter Daniel Muñoz. El filial queda tercer, amb 19 punts, mentre que la Jonquera continua sense guanyar un partit. Dels 10 partits disputats, només ha empatat un i ha perdut els altres 9. 10 gols en aquests 5 partits del grup 1A de la primera catalana, els empats sense gols de Bescanó i Lloret i el Manlleu, Unió Esportiva Vic. La resta de partits, Tona 3, Palamós 2, Vic Riu primer 1, l'Escala 1 i Llagostera B 3, la Jonquera 0. La classificació que queda encapçalada per l'Escala amb 21 punts, seguit del Tona amb 20. El Vic Riu primer amb 12 i la Unió Esportiva Vic amb 11, mentre que tanca la taula la Jonquera amb 1 punt. A Badalona s'avancen els locals que entrena Jordi Souto. Molt aviat arriba aquest gol de Toni Casulleras al minut 7. La pressió alta per part del Sant Cugat, fixeu-vos la pressió. Leo no se la juga, sessió cap al porter Tomàs, sí! I li passa el que li passa a tots els porters una vegada a la vida. Empat a 1. El municipal Corró de Vall, segona victòria consecutiva de les franqueses que li deixen quarta a la classificació. Aquest és l'únic gol del partit que signa Víctor García pels vallesans, que van haver de jugar amb un home menys els darrers 25 minuts de partit. 15 gols es van marcar al subgrup UB amb aquests marcadors: Sabadell Nord 1, Escola Esportiva Guineueta 3, Rubí 1, Mollet 2, Parets 4, Escola de Futbol Mataró 1, Unificació Llefià 1, Sant Cugat 1 i les Franqueses 1, Júpiter 0. Continua l'Escola Esportiva Guineueta a la part de dalt de la taula amb 23 punts, seguit de l'Unificació Llefià amb 19 punts. I més a baix, el Júpiter i el Parets tanquen la taula amb 9 punts. Què tal, Xavi, com estem? Hola, Molt bones? què tal? Tot bé? Molt bé. Escolta'm, un plaer venir a veure aquesta pista
exterior que teniu. Sí, pista escolar, aprofitem tots els espais que ens permet l'Ajuntament. No ha de ser fàcil, Xavi, perquè, clar, hi ha hagut una transformació brutal d'aquest club en poc temps. Tu vas arribar amb dos equips, millor dit, i ara n'hi ha 14. Sí, bé, tot això té una explicació. Fins l'any passat hi havia dos clubs aquí a Sant Sadurní, un era el Futbol Sala Sant Sadurní, que englobava bàsicament la part sènior. Sí, és cert que després es va crear el juvenil. I després hi havia la part de la base, que començàvem amb una base de nens molt petits, que els anàvem formant esportivament, i els fèiem elegir amb els anys o bàsquet o futbol sala. Llavors, mica en mica, la secció de futbol sala va anar creixent amb diversos equips. I va arribar al final d'aquesta temporada passada, i llavors tot aquest club, que es deia Associació Esportiva l'Esquitx, va decidir dissoldre's, i llavors des del Sant Sadurní se'ns va oferir la possibilitat d'absorbir tota aquesta base, que és molt important, sobretot perquè ara el club té diferents categories, des de l'escoleta fins a un primer equip. Correcte. Tenim, en totes les categories, hem arribat a fer dos equips, dos juvenils, dos cadets, dos infantils, alevins, fins i tot, a part dels dos alevins masculins, hem pogut fer un aleví femení, benjamins, escoleta i tot. Estem molt contents. I aquest femení que deies, que també és aquest primer pas important per apostar per aquest esport femení, que la idea és que vagi amunt. Sí, la idea és seguir apostant per elles, perquè creiem que hi ha un buit esportiu en aquest sentit, en aquest esport, ja a Sant Sadurní com inclús a la comarca, i llavors se'ls va oferir amb un grup de nenes que ja tenien ganes de practicar futbol sala i que algunes ja jugaven amb l'equip mixte, doncs tenir aquesta línia del femení i a veure si ja de cara a la temporada que ve l'objectiu és tenir ja 2 o 3 equips femenins. Tot això que ens expliques, clar, és obvi que mica en mica us esteu convertint en un club referent a la comarca dintre el món del futbol sala, no? Doncs sí, perquè aquí el que és la comarca del Penedès és l'esport rei, vindria a ser el hockey patins, sobretot a Sant Sadurní, que tenim el Club Esportiu Noia Freixenet, i a més Sant Sadurní no és el punt neuràlgic del futbol sala dins de la comarca, però sí que molts anys s'ha anat convertint com a club referent, el poble referent del futbol sala dins de la comarca. Clar, una part important per mantenir això, suposo que és aquesta salvació del sènior a la tercera nacional. Clar, això no sé com ha anat, li has dit el marrón al meu germà. Bueno, Carinyo, Sí. Bé, la part del sènior no la toco jo massa, la part tècnica la deixem amb el responsable del primer equip, que és qui gestiona tots els fitxatges i tot l'enrenou que comporta tenir un equip nacional. I sí és cert que ens interessa molt el fet de mantenir l'equip a categoria nacional pel fet que sigui un referent dins la comarca i també dins la canalla, que es vegi una mica reflexat amb els jugadors del primer equip. Sí, sàpiguen que poden arribar, que hi ha aquest efecte d'anar pujant. Correcte, perquè al final també amb els anys hem intentat que el que era la base de l'esquitx donés el fruit i anés donant el... Nutrint el primer equip, correcte. Llavors, això és obvi que la intenció és salvar-nos, però quins són els objectius allò de com a club? Perquè ha crescut molt, és seguir creixent, és seguir augmentant aquesta base, doblant el punt femení... Sí, a veure, a nivell de gestió, el primer que jo els demano amb els diferents coordinadors de les diferents àrees és intentar estabilitzar el que hem fet aquest any, que hem passat de ser dos equips al futbol sala Sant Sadurní a ser-ne 14, i intentant estabilitzar això, que els nanos no ens marxin cap a un altre esport perquè no ho estiguem fent bé, i ja mica en mica amb els anys, d'aquí 2 o 3 anys, potser ja podem mirar fites més importants, com potser intentar buscar un juvenil que pugui estar a primera divisió catalana o divisió 1 fins i tot, i inclús els cadets, que potser són les edats més en què es pot focalitzar més la part competitiva. Veurem, mira, d'aquí 2 o 3 anys vindrem a la frontal a veure com estan aquests objectius i a veure com va aquest juvenil, per exemple. Perfecte. Gràcies, Xavi, per tot, molta sort. Nosaltres el que fem ara és seguir aquí a la frontal i ara veurem com ha anat el cap de setmana la primera catalana, en aquest cas, en el seu grup 2. Vale, Lucía, què ens ha passat aquí? Eloi, pots venir un moment, sisplau? Magda, podeu venir? Sí. Seguim, noia, seguim. Què tal, com esteu? Molt bones? Mira aquí, bones. Magda, posa't aquí al meu cantó, aquest cantó d'aquí. Perfecte. Guardem una miqueta de distància
i així ens podem treure la mascareta tranquil·lament i podem parlar una miqueta. Eloi, que bé, aquest equip femení, que és la gran novetat, i bé, com a coordinador del femení suposo que era aquest repte important que era introduir el femení aquí a Sant Sadurní, no? Sí, correcte. Ja portem, la veritat, que molt de temps intentant trobar un equip femení aquí a Sant Sadurní. Ja l'any passat vam estar fent entrenaments amb noies, ja abans de que acabés la temporada passada, i mica en mica el boca a boca es van anar animant i finalment hem aconseguit primer que sortís un equip, i a dia d'avui tenim encara nenes provant, que la veritat és que estem supercontents ja a pensar amb el segon. Clar, anar creixent, no? La Magda és un exponent. Tu, Magda, ets d'aquí a Sant Sadurní, oi? Sí. I com és que et vas apuntar aquí al futbol sala? Bueno, a mi sempre m'ha agradat, i com que aquest any, abans jugava a futbol gespa i com que només hi havia nens, doncs mira, aquest any he vist que hi havia nenes i a mi m'ha fet més il·lusió. I a més, suposo que sou un grapat de noies que coincideix que hi ha noies nenes de 9, de 10, d'11 i de 12 anys, diferents edats. Com es porta això? Bueno, jo crec que bé, jo em relaciono molt bé amb elles, sí. I us ho passeu bé? Sí. Sí? T'agrada? Molt. Més del que t'esperaves o ja és això ja... No, bueno, a veure, que també ja sé que em ve jugar, però sí, ja estic bé. I quin és el futur? No sé com ho veus. Ara deia l'Eloi que vol pujar, no? Animar més noies a que vulguin jugar, no? Bueno, jo crec que, a veure, sí. Jo crec que arribarà el llom, però sí. Clar que sí. Bé, és la il·lusió, no, Eloi, de veure com les noies tenien aquesta il·lusió i no ho podien fer, i poder veure que ara doncs això mica en mica pugui augmentar i pugui anar aquest boca-orella que dèiem abans, no? Sí, correcte. Al final, una mica és el que deia la Magda. Al final estem acostumats a veure petits grupets de noies, una noia, dues noies dintre dels grups de nois, i a vegades això fa que juguin una mica cohibides, a vegades no, al final també depèn del caràcter de cadascuna, però la veritat és que, de fet, només mirant la mateixa Federació Catalana de Futbol ho veus, la quantitat d'equips únicament femenins que hi ha a Catalunya, i això és una de les coses que aquí més il·lusió ens fa. Per una banda, dius, hem de fer desplaçaments llargs per anar a jugar, però dius, això també vol dir que hi ha realment pocs equips. Clar. Tu en el teu cas també coordines tot el que és l'escoleta, no? La importància de la base i de que ben petits ja comencin a practicar aquest esport. Correcte, aquí sempre ho hem dit, estem en una zona que, per desgràcia, el Penedès, a nivell de futbol sala, a dia d'avui encara costa una mica, hi ha pocs clubs, i aquí a Sant Sadurní hi ha un gran sènior, hi ha un equip amb bastant de nivell, i sempre teníem el patiment de què passarà en un futur quan aquest equip desaparegui, no? I vam veure l'oportunitat a principis de la temporada passada d'engegar el projecte aquest a nivell de futbol base, i molt contents perquè l'èxit ha sigut rotund. Tenim, la veritat és que molts equips, i ja et dic, pensant en seguir creixent. Seguir creixent, i suposo, Magda, que esteu contentes de que ja podeu jugar, perquè heu estat molts dies entrenant i no podíeu jugar partits, no? Això ha sigut el millor que ha passat últimament. No, sí, clar, com que amb això de Covid i totes aquestes coses, no es podia... Ara ja es pot jugar. Sí. Doncs escolta, de moment, avui toca entrenament, us deixem entrenar. Perfecte. Gràcies als dos i a seguir. Gràcies. Adéu. Moment ara a la frontal per repassar els resultats de la preferent juvenil. Comencem pel grup 1, on destaquen aquest duel entre segon i tercer classificat amb victòria del Castelldefels per 2-0 a la Fundació Futbol Base Reus. I també l'empat a 3 entre els dos cuers, l'Amposta i el Sant Quirze. A la classificació, el Cornellà segueix líder, seguit de la Fundació Futbol Base Reus i Castelldefels. Tanquen Amposta i Sant Quirze. Passem al grup 2, on els tres primers classificats han empatat els seus partits contra el Vic Riu Primer Refo, el Manresa i l'Escola de Futbol Gironès Sàbat. Destacar la victòria a l'últim minut de la Fundació Esportiva Palamós contra el Quart, per 5-4. A la classificació, el Granollers segueix líder en solitari i el Figueres torna a ser cuer amb el triple empat amb el Vic Riu Primer Refo i el Banyoles. Pel que fa al grup 3, empat del Manresa B al camp del Sant Cugat amb 2 gols de Biel Rodríguez, golejada del Segre al camp del Piera i en el duel de cuers, victòria del Mollet per 3-1 al Sallent. A la classificació, el Manresa B es manté líder i el Segre segueix retallant situant-se només a un punt. El Sallent continua cuer i el Mollet supera el Piera. I acabem amb el grup 4 de la juvenil preferent amb una jornada carregada de gols. Remuntada de l'Adam, que va salvar un punt al camp del Masnou, i segueix en ratxa el Figueres B, que va guanyar 3-2 a Vila Olímpica. Destacar que a l'últim minut el Santa Eulàlia va empatar contra la Penyanguera i el Sant Gabriel va marcar el gol del Victòria contra l'Horta. Amb aquests resultats, el Figueres B segueix líder, seguit de Martinenc i Dam, i a la part baixa tanquen la classificació Unió Futbol Base Javac i Terrassa, Vila Olímpica i Sant Ignasi.
Us deixem ara amb el resum de les retransmissions esportives que hem fet en directe aquest cap de setmana a la plataforma de la FSF TV. Està jugant Abel se'n va a un costat, llança la pilota, gol, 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 gol. Està jugant Toni, lateral dret, pilota llarga cap al punt de penal, bota la pilota, atenció a la possible vaselina autopassada i gol, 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 gol. Llança Juan Carlos per part del canvi de led, pilota llarga, molt passada més enllà del segon pal, el xut és de fora, rematador, gol, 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 gol. Està sol en possessió de la pilota, continua Juan Carlos, fa un dribbling, es fica a l'àrea, continua Juan Carlos, la pica, gol, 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 gol. Com a mínim a Barcelona, pilota penjada, al segon pal, pràcticament al tercer pal, l'atura i bé, el control de la pilota i el gol, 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 oi, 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 mare meva, mare meva, mare meva, però quin espectacle és aquest! Els càntics de les aficions, ens agrada com ens agrada aquesta ocasió, Gabri, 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 gol, Gabri, gol, Gabri, gol, Gabri, gol, Gabri, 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 gol, que bé el desplaçament a la banda dreta. Ivan xutarà, Ivan i gol! Gol, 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 gol d'Ivan Martín del marcador i arriba el segon. Gol, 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 gol d'Iker Torner. De qualitat. Està passant el segon pal de Saïd i gol. Molt bé, Saïd. Gol, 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 gol de Saïd. Acció per part del Laguna, és Emilio i gol. Gol, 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 gol d'Emilio. Harim. Atenció, Harim, la passada cap a Tanti, gol. Gol, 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 gol de Tanti. Atenció, sí, amb la camadeta i gol. Gol, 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 gol de Saïd. Golejada, doncs, del Santpedor contra el Laguna en el partit que van viure en directe a FSF TV, i aquests són la resta de resultats del grup 2 de la fase d'ascens de la tercera divisió nacional de futbol sala. La classificació l'encapçala el Pou Escorial A, seguit pel Santpedor i el Laguna. Tanquen Olímpic Floresta i Futbol Sala Solsona A. Cardioprotegir tots els camps de futbol i pavellons de futbol sala de Catalunya. Aquest és l'objectiu de la campanya Tots som un batec, que llença la Federació Catalana de Futbol i els seus partners. Coneguem-la de més a prop. Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. Bueno, jo crec que és una campanya molt positiva pel futbol català, doncs el poder instal·lar a les instal·lacions tant pavellons com camps de futbol, que encara no estan els desfibriladors, doncs perquè puguem cuidar de la salut de tots els nostres federats, i crec doncs, que donem un pas important perquè això sigui així i d'aquesta manera doncs, tinguem pràcticament cardioprotegit tot el futbol català. No puc res més que estar agraït tant a la Fundació Messi, com la Fundació La Caixa, com a Cardiosos i també la nostra pròpia fundació de la Federació Catalana de Futbol, que estan al costat d'aquesta federació i al costat de tots els federats de la Federació del Futbol a Catalunya, que són els que han fet possible que es pugui fer aquesta inversió i es pugui posar a l'abast de tots els federats del futbol català. Tots som un batec. És la nova campanya que impulsem des de la Fundació de la Federació Catalana de Futbol, juntament amb la Fundació Leo Messi, Fundació La Caixa, Cardiosos i la mateixa federació, per aconseguir que tots els camps de futbol, pavellons i pistes de futbol sala d'arreu de Catalunya estiguin cardioprotegits. El nostre objectiu és posar a l'abast de totes les persones que vagin a un recinte esportiu dels equips necessaris per salvar vides.
Cardioprotegir un espai significa que tot recinte o espai d'accés públic tingui una preidea, és a dir, un desfibrilador degudament senyalitzat i comunicat. A més, ha d'haver sempre personal format en la seva utilització mentre romanguin les instal·lacions obertes. L'objectiu principal és garantir un temps inferior a 5 minuts entre la detecció de l'aturada i la primera descàrrega del DEA. Per això, de la importància de tenir gent formada en el seu ús. Es tracta d'una campanya molt apropiada per la situació sanitària actual. La nostra intenció és donar tota l'ajuda necessària per evitar que es produeixin morts sobtades a l'esport i a vegades és tan simple com tenir un desfibrilador a mà. Volem aconseguir que tots els camps de futbol i pavellons de futbol sala estiguin cardioprotegits. Des de la Federació Catalana de Futbol volem que Tots som un batec es converteixi en una campanya pionera en l'àmbit de la cardioprotecció. La salut dels federats i federades és una qüestió prioritària per la federació. Per això volem fomentar una pràctica esportiva segura i saludable. A més, aquest projecte no surt del no-res, sinó que s'emmarca dins la campanya Tots som un equip, per tal de promoure i impulsar el futbol i futbol sala amateur a Catalunya. Tots som un batec. Tots som un batec. Tots som un batec. Tots som un batec. Amb el lema Jo jugo net, la Federació Catalana de Futbol ha reforçat la seva acció amb els Mossos d'Esquadra, amb l'objectiu tolerància zero amb els violents. Aquesta setmana s'ha produït una nova reunió i volem veure com és el protocol de cada cap de setmana d'organitzar 5.000 partits de futbol i futbol sala pel territori català. Bé, és important dir que portem molt de temps col·laborant. No és quelcom que encetem ara o que comencem ara, però sí que és cert que darrerament hem detectat que s'han produït alguns incidents en alguns camps de futbol, sobretot han tingut una certa repercussió mediàtica. Realment no estem parlant d'una xifra que tingui cap tipus de rellevància perquè es juguen 5.000 partits cada setmana, però cada vegada que detectem algun tipus de problema doncs intentem corregir-lo d'alguna de les formes. Què estem fent ara? Doncs ara el que hem encetat és una campanya conjunta als mitjans de comunicació i a les xarxes socials per conscienciar a tothom de la importància de participar de l'esport, siguis jugador, organitzador, espectador o tinguis la relació que tinguis, d'una manera que podria dir que no afecti o que no sigui contrària a la llei, però diria bàsicament llunyana o fora de qualsevol comportament racista, xenòfob, violent, etc. L'objectiu és que cada setmana es disputessin els gairebé 5.000 partits de futbol que es juguen cada setmana o cada cap de setmana i que les reunions periòdiques que nosaltres mantenim amb la Federació Catalana de Futbol siguin veritablement avorrides perquè no ha passat absolutament res. I quan digui no ha passat absolutament res em refereixo a comportaments racistes, xenòfobs, violents o fora del que sigui la normativa. Bé, nosaltres efectivament portem molts anys col·laborant amb el cos de Mossos d'Esquadra precisament perquè des d'un punt de vista de disciplina esportiva la federació pot actuar contra federats, contra clubs, però no pot actuar contra espectadors en el cas que hi hagi alguna conducta contrària a la llei de l'esport i per tant aquesta campanya el que aprofundeix és precisament en aquells episodis violents que puguin produir espectadors o persones contra les quals la federació no pot actuar, doncs buscar aquesta col·laboració amb el cos policial i aconseguir que puguin tenir una sanció personal i no perjudicar el club. Per tant, jo penso que és una eina d'ajuda als clubs que afavoreix que a les instal·lacions esportives no es produeixin incidents de públic que són els que tenim més problemes per controlar com a federació.
Bé, aquesta campanya, que és principalment de sensibilització i es farà a través de xarxes socials, també hem preparat una cartelleria que portem mesos elaborant i aquesta cartelleria es distribuirà a través de tots els clubs per tal que, si ho consideren adient, ho puguin posar en llocs visibles a la instal·lació esportiva, al recinte esportiu. Per tant, té una primera vessant de sensibilització, que qualsevol persona que vagi a la instal·lació o al recinte esportiu vegi quines conductes estan prohibides per la llei de l'esport, per tant, sàpiga allò que pot fer i allò que no pot fer, i en segon lloc que estigui informat que si es produeix qualsevol tipus de conducta contra la llei de l'esport pot tenir una sanció administrativa, inclús en els casos més extrems una sanció penal. I arribem al nostre bar. Aquesta setmana ens acostem a la base del futbol sala per conèixer la vessant formativa que té l'àrbitre cap als més petits. I visitem la categoria més baixa, la Lliga Prebenjamí de Futbol Sala. Som al pavelló municipal de Sant Josep, a Sant Vicenç dels Horts, per viure el partit entre l'Escola Futbol Sala Jordi Torres Sant Vicenç i el Club de Futbol Sala Molins 99. I el nostre protagonista és l'àrbitre, en Víctor Serrano, que abans del partit repassa les fitxes dels jugadors igual que es fa amb els més grans. Tot en ordre, ja poden saltar els jugadors a la pista, molt ben formats. Amb els aplaudiments del públic, que ara sí, ja pot tornar a entrar als pavellons. Molt bé, a jugar! Àrbitre, que comenci el partit. Doncs ja tenim el partit en marxa i els jugadors donant-ho tot a la pista. I l'àrbitre s'ha d'encarregar de xiular, però també de formar els nens i nenes perquè vagin aprenent la dinàmica del joc i de la competició. Doncs sobretot aquestes categories l'important és que aprenguin una mica a treure de banda, els porters, que tinguin una mica el temps controlat i tal, i més que portar el partit és ensenyar-los a fer aquestes petites accions, treure de banda, de porta, de cantonada. I si cal, s'atura el joc i es repeteix el servei de banda per tal que mica en mica vagin quedant-se amb la mecànica del joc. I el Víctor els hi explica perfectament. Molt bé, ara sí. És meravellós veure les cares dels nens i nenes com una barreja de concentració, emoció, il·lusió, felicitat i, clar, d'alegria quan marquen un gol. És important que ja de ben petits entenguin el paper de l'àrbitre en positiu, que pren decisions del partit però que també es preocupa per ells, per si prenen mal, com amb aquest nen que, afortunadament, tranquils, no li va passar res, es va aixecar ràpidament. O també es preocupa per cordar-li la bota a aquest altre nen. En definitiva, que és una peça imprescindible pel bé del joc. Un joc que, tot i ser de prebenjamins, és apassionant. A veure aquesta falta. Uf, molt bé, porter! I com veuen els entrenadors la tasca que fa l'àrbitre? Bueno, la importància que té l'àrbitre és que expliqui bé als jugadors les coses que tenen que fer, que ensenyi bé les bandes i tal, que expliqui al porter les normes que té, si n'hi ha alguna sessió i sobretot això, que expliqui bé als nens. Els porters en aquestes categories tenen molt mèrit i a vegades fins i tot es poden avorrir una miqueta. Clar, perquè el joc succeeix lluny de les seves porteries. Clar que per avorriment també el que tenen les banquetes, quan no estan jugant. Tan petits i sembla que ja no els agrada això de ser suplents. Final del partit, aplaudiments per tots i sobretot pels àrbitres, que cada cap de setmana ajuden a formar a tots aquests nens i nenes que són el futur del futbol sala català. Doncs això ha estat tot per avui, on hem sabut que aquí a Sant Sadurní, a part d'hoquei i de cava, també hi ha un club de futbol sala, amb molt d'esforç i amb molta feina, com ens ensenyava el seu president, que l'hem hagut d'anar a buscar a la rellotgeria perquè toca treballar i des d'allà ho compagina els rellotges amb els fitxatges. I delega, molt ben fet, amb l'alt Xavier, un altre Xavier, que aquest s'encarrega de la coordinació de tot el club i que ha pujat i multiplicat, com els pans i els peixos, de 2 a 14 equips. I mentrestant, amb la il·lusió de mantenir la categoria, el primer equip, amb el Pol i el Jordi, que intenten compaginar aquest relleu generacional i amb la il·lusió de disputar la tercera nacional de futbol sala. I a més creixent amb el femení, amb aquesta aposta d'aquest alabí que feia l'Eloi i que ens deia la Magda, que disfrutava tant jugant per fi a futbol sala.
Tots aquests reportatges i entrevistes les podeu tornar a reviure a la plataforma de la Federació Catalana de Futbol, on us tenim preparats també per aquest cap de setmana totes aquestes retransmissions que us oferirem en directe a FCF TV. Nosaltres tornarem dilluns vinent. Anirem fins a la delegació de les Terres de l'Ebre. Allà visitarem el Club de Futbol Batea. Fins llavors, que vagi bé. Adeu! Com esteu? Soc el Xavi Campos de Catalunya Ràdio. Primer de tot, gràcies per deixar-me participar d'aquest racó del futbol català. La meva vinculació amb el nostre futbol és gràcies a aquesta samarreta, la samarreta dels Senglars de Vallvidrera. La meva vinculació amb el nostre futbol arriba a través d'aquest club, que té un equip a tercera catalana, un altre equip a quarta catalana i també un equip de veterans on encara em deixen participar i donar puntades a la pilota i a algun rival. La veritat és que la meva relació amb el futbol català va arribar massa tard, als 36 anys, segurament quan molts ja comencen a plegar o ja han plegat del futbol. Va ser l'hora d'estrenar-me i va ser gràcies a la invitació del Jordi Quixano, que és un altre periodista, treballa al País i que el 2013 el que va fer va ser aprofitar l'oportunitat que havia deixat vacant la gent que anteriorment gestionava els Senglars de Vallvidrera per refundar el club i convèncer uns quants perquè tiréssim endavant aquest projecte que ha estat apassionant i en els últims anys la veritat és que s'ha convertit en un dels pilars de la meva vida, com a mínim. Estic orgullosíssim de formar part, una petita part del nostre futbol i sempre i per sempre visca el futbol català i visca els Senglars de Vallvidrera.